el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu i l'Oficina Local d'Ocupació externalitzen algunes de les seves activitats formatives a la Biblioteca Marc de Vilalba. Més enllà de ser un espai idoni per l'aprenentatge, també és un punt de difusió de les propostes didàctiques, ja que la biblioteca compta amb una mitjana de 315 visites al dia. És un espai on hi entra molta més gent, per tant, es pot fer molta més divulgació de les seves activitats, de la seva filosofia, del seu per què d'existir. I per altra banda, a nosaltres també ens serveix que hi hagi aquest tipus d'activitats aquí, perquè com a espai per a l'aprenentatge permanent de les persones és l'espai ideal. L'oferta dirigida a tot tipus de sectors professionals es divideix en tres grans blocs. Les eines i bons recursos per buscar feina és el primer bloc de treball amb el que han començat les classes a la biblioteca. El segon va dirigit a la iniciació en noves tecnologies, especialment a l'atenció a les xarxes socials. Per últim, la formació també inclou fer-se un perfil digital professional amb identitat. La programació ja està tancada i durarà fins al mes de juliol.